bueno, la República Catalana, d'aquell tros de Catalunya que veieu tindrà república, si és que la gent s'espavila i que té voluntat, serà altra cosa, encara que tu posem una bolleta a l'urna, però és evident que un cop en plaça això ens ajudarà molt, perquè reconeixença oficial del poble català i aquí identitat davant i banda de la frontera, aquí catalano-catalana, perquè Catalunya Nord, catalano-catalana, i és evident que serà molt, molt positiu. Ara, bon, serà la gent d'aquí, el Catalunya Nord, d'aprofitar l'evidentesa i de s'espavilar per aprofitar l'oportunitat que pot deixar això de tenir un estat germà, veritablement, al sud, amb totes qüestions culturals, socials, lingüístiques, morals, i és evident que hem de donar suport en aquell procés i crec que encara una vegada que no serà fàcil, per nosaltres tampoc, però bueno, el joc en val la pena. Moltes gràcies.